Hola a tothom. Soc Carles Porta i el meu grup sanguini preferit és qualsevol que acabi esquitxat a la paret d'un menjador. Avui parlarem d'un crim tan terrible que al seu costat lo de Puerto Urraco només va ser una mala tarda. Estem parlant de l'assassinat del joc del Barça. Avui intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Crims. Catalunya, any 2009. El Barça ho guanya tot i és l'equip de moda. El mercat es satura de productes blaugranes, pilotes, samarretes i preservatius que tenen la cara del Messi i pràcticament la seva alçada. Però 12 anys més tard, el club està destrossat i genera la mateixa il·lusió que sopar bledes amb un funcionari d'Hisenda. Què ha passat? Qui ha assassinat el Barça? No és mi culpa. Les xifres del club ser més baixes que altura sobre nivell del mar de mi pueblo natal. Este és humor holandès. La versió de Koeman sembla certa. Un equip aconsegueix accedir a la caixa forta del club i a dins només hi troben el lligacames de Joan Gamper, 100 pessetes i el fil d'un fuet. No perdin de vista aquest fuet. Més endavant pot tenir un paper cabdal en la resolució del cas. Totes les pistes apunten a un culpable, Josep Maria Bartomeu, àlies Novita. La investigació aconsegueix interceptar unes converses que demostrarien la seva culpabilitat. Has apretat tothom per fer futbol a Barcelona? La situació econòmica actual és representat de tots... Malauradament, ningú és capaç d'entendre ni una vocal i dos agents són ingressats amb una crisi nerviosa. Més tard, apareixen unes converses de WhatsApp molt reveladores que tampoc serveixen de res. És impossible entender a Bartomeu. Habla fatàlico. La investigació ha entrat en un punt mort, però l'aparició d'un testimoni anònim ho capgira tot. L'altre dia estava al despatx del president del Barça per un tema i vaig trobar aquesta cinta de seguretat que implica directament a Bartomeu. Vostè és Joan Laporta. Eh? No. Joan Palorta. Els investigadors recullen la cinta. El que hi troben és esgarrifós. Alcohol, fluids corporals... Tot això ho troben a sobre la cinta, no a les imatges, perquè està tan bruta que el vídeo és il·legible. Val, és possible que m'hi caigués una copa de moixandona a sobre, sí. I el cul d'una... Recorden el fuet remenjat del que hem parlat abans? Doncs al final no juga cap paper cabdal. Malauradament, mai podrem saber qui és el culpable de la mort del Barça. Però vaja, que és Bartomeu. I fins aquí el Crims d'avui. Olele, olala, veure assassinats és el millor que hi ha. Bona nit.